Parlem de melons, portem-lo. Bon dia, melons! Avui estem així un dia més. Miguel, Lluna, Roser i jo, Laura. I avui anem a obrir el meló de... Espera que se la marca, que no mos paguen. De festes i tradicions. Ole, ole. Anem a obrir el meló de festes i tradicions. I mentre jo intento obrir este meló, este ganivet que no talla, Roser mos contarà Excalibur. què són paella, paella que no fideu les festes del Roser. Vaya. La casualidad les sale que se celebren, pues en este cas anem a contar-les al Masora. en octubre. Conta'm, Roser. Bueno, la veritat és que per mi les festes del Roser pues veia abans, saps? Perquè al final... A veure, vaig a parlar d'elles perquè són les meves festes, més o menys. Són meus espaguellones. A veure, estan molt infravalorades. Sí. Esa és la primera. Sí, això és veritat. Perquè al Almassora les festes principals són les de Santa Quiteria, però les de Roser no estan mal. Diuen que no, són una merda perquè no hi ha vacances en l'institut, no sé què. Pues no sé, perquè està el pont del 9 d'octubre. Entonces això... El del Lotxe. Claro. El puente de la UJI. ¿No? Sí. Esa festa que no anem a no, dir sobre no, esa festa, 10, però... 11, 12... Pero- Bueno, el puente de la UJI, el que te tiras así, ¿verdad? Sí. Bueno, El de San Francisco, de San també. Francisco. No sé, al final sí que tens dies de festa Sí. i no està mal. Conforme te fas major, va guanyant Això és totalment Sí, o sigui, sí. comença a agradar-te més les del Roser i menys les de Santa Quiteria. Sí, perquè pilla en un moment perfecte, més o menys, perquè acabes de començar el curs... Això m'ho dius Claro, l'altre dia. les de Santa Quiteria són com... Són el pitjor moment que, del món. claro, perquè Sí. maig són exàmens, saps? Claro. Fatal. Quan estàs estudiant al poble Sí. i tens vacances, bé. Però Però quan estàs estudiant a un altre lloc, pues ja no. Claro, tio, perquè no claro. pots gaudir de les vacances. És o que sigui, de això, vacances no, de les inclús festes. estudiant al poble, però me'n recordo Sí. que selectiu era acabaves el curs 2 setmanes, o sea, una setmana de no res, la setmana de festes de Santa Quiteria i selectivitat, o al revés, o algo així. Sí. De resaca es la actividad. Claro, Però i això al no final és... significa que no... Que no sé, és que era de Que no sé si festa. Exactament. Ara després d'un tallar Muchas un altre gracias. que se m'ha quedat un Sí, poc ha sigut... vale? No pasa res. Està quieta. Historia de España. I la veritat és això, no està mal. A veure, pues unes festes. Bien. Ja està. Bé, és una versió del chill de Santa Quiteria. Sí. I jo crec que això És està bé, perquè no fa ¿Es falta desfasar. el sound del film, puede ser? Sí, no? O el arrancapins del Fesioc, Claro. saps? Sí, L'arrencapins del sí, Fesioc. i l'arrencapins no està tan mal. El arrancapins no està tan mal. I te'n perquè vas a està dormir a prou. casa. Que Claro. Quan te fas major també és un plus, crec. Sí, és que és això. A vegades prefereixes dormir més a casa. Major, Sí. Pues a mi Macho, me mira, parece sí, que- hombre, yo ya me sé una persona mayor. Sí, yo O soy sea, una la señora jubilación ya. está a la vuelta de la esquina. ¿La que? ¿La muerte? La jubilación. Ah. Bueno, la muerte Espera que no. también. Que no. Bueno, Sí. no sé. Ya Bueno, lo de jubilamos, igual mos toca la jubilació després de morir. Pues hostia, pues al Balcanet. Nosaltres morirà abans de jubilar-se. Bueno, Miguel, por favor. Estadísticas. Hòstia, quina predicció més funesta, gratuïta. M'encanta la paraula Funesta. funesta. Sí. Funesta. De nom d'animal. Hòstia, una ginesta i una funesta. Ai, ginesta com el grup. Sí. La ginesta, no sé què és una ginesta. Déu. Una ginesta és Vale. Mira, SMR. Una ginesta és... Crec que és com una rabosa. crec. Ah, que guai. Estem desvariant del tema, no? És una Vale. gineta. Bueno. Ginesta. Bé, però que... Ara suposo que jo li tindria que donar el pas a algú. Sí. Poco Bueno, contado. puc parlar jo, no? Que és una... Ah, no. Ara... Santa Quiteria. És una flor. Vale. Ara, La ginesta és una flor. Ui, Claro, ui. i de fet crec que Serrat parla de la ginesta en alguna cançó. Bueno, de nou. Puede ser, I puede si ser. algú Igual fa és Serrat- confusat ginesta en guineu.
no? Un poc de parèntesis, este meló no està tan dolcet. Espartium. No, Espartium. tan car pa què? Sí. No val el preu que ha costat. Pots dir-ho també? Fabaceae. Fabada. Bueno. Sí. Espartium. Vale. Ahora Yuna Esto nos es contará... Espartium. Vale, perdón. Sí, pa. Ara En Yuna... negatiu, Ara Yuna nos contarà... Mos explicarà també... Sí, esa se l'hora està tornant a plorar a la porta, com l'altre dia. Mos contarà un poquet sobre les festes de Santa Quiteria, que també se celebren al Masora, però en este cas se celebren a maig. Són com les més principals. A mi el que més m'agrada de Santa Quiteria és el cap de setmana abans de Santa Quiteria, que encara no és una... El pregó. A mi el moño. No? El moño? El de Santa Quiteria. Ah, sí, és morena i està... És que Santa Quiteria és molt Guapa, guapa. no sé si està És bona. guapa. Està bona. Jo me la falla. Una cultura. Home, Santa Quiteria és un icono... Tio, i mola... No, tia, però sí. ¿Es el Michael Jackson de la época? Sí, el color. bueno, Bueno, vale, El moño está ahí, ¿no? Jo què? És que té En el la moño rebatilla no moñero. se mueve el mateix, res, saps? Bueno, Sí. això és el que més m'agrada. Perquè és el cap de setmana del pregó, que van ahí les carrosses Però i està tu guapo. veus ahí a la gent ja disfressada balla. fent paripé, ja ballant, tu tocant, i dius, ui, mira tota la gent així del poble, menys jo. Tiren caramelo, se queda tot fet una basura. Sí, que de fet passa per davant de ma casa i ma casa està el portal 4 dies que tu xafes i Hòstia, t'enganxes. que asco. Agranes el confeti, no saps com torna a aparèixer confeti. Sí. Però No sé si vos passarà, però en ma casa tenim un pot que són tot caramelos de pregons. I això no s'acaba mai, o sigui, és infinito. No tens que anar a comprar mai Mi caramelos. abuela Pero- al piso de Castelló también. Bueno, Un montón de caramelos está ahí al pot. I pues la romeria, Y la romería, buah, la que romería. me pareix superguai fer un dia a l'any un plan d'anar-te'n de pícnic amb els amics. O sea, que és un També és pícnic que- col·lectiu de tot Ja el veus, Masora, me pareix ja veus, tio. meravellós. También la romería es como si fuera un botellón, pero religioso. ¿Sabes? Hombre, Un Les poquet. festes senceres, crec que és un botellón religiós. Hosti, és com visca Santa Quiteria, bona tindre un comatí. Pero es que Totalmente, el jefe totalmente. va a abrir la veda. El Señor Jesucristo va a hacer lo que sí va a hacer. Convertir el agua en vino, por ejemplo. És que ja anava lo que Chicos, anava, també. El primer MDLR. Jesucristo. Pues sí. Vaig a palmar-la, mira. Ahí en el quadre, perquè les ratlles de coca no van a ir, però primer van un vinito, un pan, ahí No, todo no, el pan, no sé no. cuántos, y esta es Sí, pan. Y, Ah, y se la llama. farineta. una manera. Farineta del pa. I Sí, bueno, sí. pues això, Qué guay. lo que havien dit dels casals. També és un... En Santa Almassora i en els altres Quiteria. pobles tenim la costum de els jovenets o no tan jovenets llogar un local Tu i estàs segura que vols posar-nos parlar ahí de i fer coses molt variades, que pots des de pintar les parets, jugar a cartes, Jugar a cartes, menjar magdalenes, menjar meló, beure Fanta, mezclar Y coses. en Coca-Cola. Claro. com en les comunions. Claro, como las comuniones. I sí, no sé. Quedar en gent per estar en el sofà. Fer dinars Estar col·lectius. el també. sofà sentat sense fer res. Sí. Claro. Sí, coses que es fan en el casal. Claro. Ara, Miguel, ¿y tú nos puedes comentar un poquito sobre la Magdalena? Sí, a veure. Per a qui no conega la Madalena, és una festa no que no conega sé la quan se És un celebra, menjar. no ho sé. Se celebra 2 setmanes i mitja abans de Pasqua. Però no sé si una cosa fa lo primer o al revés. O És sea, que no no sé si sé. la Van Madalena... relacionats, o sigui, va per la lluna. Va Va. per calendari lunar. ¿Pero tú? Claro. ¡Hala! És el domingo de no sé... Bueno, sí, bueno, no sé, no estic ficant en el tema. Bueno, el tema és que són una setmana, bueno, i un cap de setmana d'abans, i pues, fan diferents coses. Jo no sóc el major representant de la Madalena perquè pues, jo tinc molts anys i encara no me sé... El dia del correfoc és el dijous o el dimecres, la nit màgica? Mira, Correfoc, Es que ahora fan vas a muchas dilo, cosas, ahora vas está a dilo, guapo. ¿vale? Correfoc, como el que se fue a Vilafranca, ahora no que ha puesto. No ho sé. Ui, Ah, vale, ui, tranquil·la. ui, Vale, ui, vale. així han tirat Vos no, ho dic. no vaig a discutir perquè no... una afirmació molt greu, Ja està. Però bueno, l'únic que està guai, l'únic, no, hi ha moltes coses guais, però l'únic que te puc assegurar que m'agrada és els concerts xungos que fan tots els dies al A la cosa. recinte de concerts. Bueno, la cosa nostra també.
Es que los chungos, pero bueno, otro rollo. Pero igual que Bustamante, que la oreja de Van Gogh, que Aurín, que... Aurín, oh, que Julio yo vaig anar Verne, al concert de Julio... Aurín. Julio Verne, Julio No, Verne. Julio este. Va vindre la Madalena. Bertino Buenas noches, señora. Pero Julio Verne molaría, en plan... Esto es 20 leguas de viaje submarino. No. Crec que li vaig a dir Julio Verne. Julio Verne, Julio Verne. Que guai, Madalena, festa plena, eh? I jo crec que el que més me crida l'atenció és el moment de la romeria, o sea, el primer dissabte... S'ha copiat. Dissabte no, mentira, el dissabte, no em tinc ni puta idea. El dissabte és el pregó, com no vaig, o no... Però està guai. He anat un par de vegades. Està guai, però és molt llarg. Sí. Està guai per anar a veure Molt i llarg. veus un ratet, després I ja te'n està, vas... sí. Esto no tiene... Potser té que estar. Vale. En la romeria està guai perquè hi ha un vehicle que només s'utilitza en... El carromato? No, dos vehicles. El carromato, òbviament, pues és un Carromato tractor que se'l connecta com un remolque i se fa una caseta molt xula i la gent veu dins. O sigui, no té més finalitat, no. Però El segon veu bé, vehicle no, més no. utilitzat és el carro de Mercadona. El carro de Mercadona, o sigui, la gent... Sí, no és conya. O sigui, no t'estimes gran? De Mercadona. O sea, que agafen el carro de Mercadona i porten dins la beguda i la gent va dins No ficada. mos paguen, per dir això. Això no de Barcelona també he vist a gent fer-ho. Tio, jo no ho he vist en la vida. I els Sí. casals Sí. plens de I els carros del plens de Mercadona. carros i de que al conos de Polerox. tràfic. I de conos de tràfic, I de senyals de, por favor, no me... El tal. perro no me en la acera. Oh, cert, que cert. Sí. Que cert. Sí. Bueno, una cosa que se m'ha escapat i no vull deixar passar en alt Vale, és... vale. Cuidao, perquè així il·legalitats no han fet ningú. No. Eso Solo si no la Eso justícia. decidirà la justícia. És la roba de les penyes. Jo no mai me n'he fet, Perquè això d'anar uniformats a mi mai m'ha Damunt, agradat. és que damunt vas començar nosaltres a sisè de primària, crec que va ser. Hòstia, Se va crear com una penya, ¿vale? Y Però no tenia un casal. No, y n'hi havia algunes que érem nosaltres que no estaven dins d'aquesta penya, pues mira, coses de la vida, no? I nosaltres vam dir, sí, pues anem a fer-nos una penya nosaltres també. Una pinya. Sense Com casal, nosaltres però vam també. dir, anem a fer-nos roba i ens vam fer una camiseta rosa que fica la Lletres negres. la liada, perquè a vegades se diu la liada. Aliada o liada? Liada. No, Liada. feminisme encara no Ja, encara no havia arribat. Feminisme encara no havia arribat. Qué cutre, La liada. ¿no? Y Es un poco... damunt, y espérate. así te está adelantando, Pero el logo, Damunt, espérate, el logo. ¿Qué dices? Un toro. ¡Hombre! Pero, yo así Vale. vaig a Hombre. parlar. Toro, Y una va a ser la única que no se va a ficar el bow. Que vaig anar I jo jo allí l'aplaudís. i vaig dir, a mi ese bou no me'l Antitaurisme. fiques. Muy Perquè bien. damunt era un dibuix d'un bou que era més lleig pa un Però- logo de casal, perquè sí. era un dibuix Cucuxumus. superrealista d'un bou. Sí, sí, sí. Ah, Però, hòstia. chico, per favor, Com les per aficionades. favor. Sí. La roba de aficionades és aixina, en plan, és rosa... és rosa i groga. Rosa y groga, O sea, sí. No sé, jo... I damunt el logo que és un bou tot realista, és en groc, no se veu. I la màfia tenia muntada en Almassora de si te poses els mateixos colors que un altre casal, ¡Ojo! Que van a Flipas. amenazarte, que si Flipas. tú tienes papeles Bueno. para tener estos colores... A Somos O sea, por ha favor. passat, a Per Somos ha favor. passat. Si me doneu... Bueno, sé que tu vols contar lo teu, però per favor, deixa'm contar Conta, això. Perquè vam anar a fer-nos roba del casal. Nosaltres teníem casal i no teníem ni roba, ni nom, ni res. Ellos dos. Sí, Bueno, yo voy a entrar después. Ella Sí. después. sí. Jo estava ahí plorant en les flors. I mentre no vam tindre res d'això, érem bastant feliços. Però vam decidir, bueno, pues posem un nom que no el vaig a dir. I vam anar a fer-nos roba. I vam anar a fer-nos roba a un puesto. I vam dir, pues, quins colors mos posem? I vam dir, pues, era un blau rotllo cian. Sí, Això, sí, i ese aigua color... marina, El cian és un color, no? Vale, pues és un color que n'hi ha entre el Blau. verd i el blau, vale? Aigua marina. Sí, Blau sí. turquesa. Pero Sí, claret. més o menys. Sí, més o menys. Ise. Com era ahí, sí. Sí, el que t'anava a dir. paregut un poc més fosc, era, No, no? Sí, La sí. contra. Bueno. Sí, era un poc més verdos, a lo millor. Pues... Con el jersey. Com el de l'americano d'ahir. El jersey que era Com el- Sí. anem. Vale. Y... I mora. Programa d'actor para daltónicos. Bueno, No sé. y bueno, ens vam posar ese color y morat. Morat Ostres. normal. Com t'atrevs? Sí, però... Vale. Total, la... Shit.
una persona que estava bastant relacionada en la tenda on vam anar a fer-nos la roba, també tenia casal. I gastaven el mateix tipus de blau. Tenien ese blau i negre. O sea, que no eren ni els mateixos colors. Pues se va montar un pollo. A mí van a comenzar a hablar por WhatsApp, gente que no tenía ni idea de quién eran. En plan, ¿vosotros sois de esta peña? Y yo, pues sí. Y es que, mira, nosotros somos de esta otra peña y nuestros colores son ese azul que habéis cogido y negro. Que os cambiéis los colores. Que no tenéis que ir con esos colores, que os metéis otros colores. Habrá que hacer un registro, ¿no? De colores. Sí. Sí, ahora lo que se fa es que se van 3 colores. 3, sí. 3. Así ves posibilitat, no? 3 Sí, elevada, no sé es cuánto, como los números de teléfono que se va a disar el 6 para cambiar el 6 y ya no queda el metro. Sí, sí, és veritat. Nosaltres, Jo en la meva penya, en la brisca, que també va ser teua I jo estic tot les penyes a Basora. érem, o sea, els colors eren coral, o sea, Increïble, no arribava a ser un taronja, però era coral, saps? Sí. I blau Era molt oscur. bonic. Eren bonicos, eren bonicos. bonicos. Lo que pasa es que n'hi havia ja com 2 o 3 penyes, bueno, una penya que tenia rosa i blau oscur i n'hi havia una altra que tenia taronja i blau oscur, entonces se pareixien moltíssim. Igual jo que sé, anaves per ahí a la disco móvil o algo y veías a unos en esos colors y dices, hola, y después no eres de mi penya. Uy, clase. Pero bueno. Bueno, Laura, Sí, contamos... Vale, y ahora yo vaig a contar-vos lo que se fa a Sant Antoni a Vilafranca, ¿vale? Sant Antoni a Vilafranca, jo vos recomano que aneu, bueno, en general als ports, perquè Sant Antoni als ports és superbonico. Promoció. I què se fa? Pues bàsicament hi ha un finde que se va al monte a agarrar troncs, ¿vale? Y en esos troncs se monta la barraca, que es súper gran. Barraca. Barranca. Y trancas. Vale. Mare meva. Vale, Mare meva. això no tira, I... Corta. Ramon, corta. Vale, això. I entonces monten la barraca i al fin de següent, que ja és Sant Antoni, anem a dir Sant Antoni. Sant Antoni. Que ja és Sant Antoni, pues se fa... Un beset, Sant Antoni. Que vote Sant Antoni. De hecho, no entienden res de lo que estoy viendo en este programa. Si no eres d'Almassora no entiendes res, perdón. No eres d'Almassora, sí? Vale, seguís, que es que así. Sí. No, si esto... No avanza. Y el fin de Sant Antoni pues se fa la malea. La malea se queda a un puesto y se va tots juntets cap al monte. ¡Subiendo la malea! Me voy a venir. Això, i bueno, anem tots... Hòstia. Bueno, anem tots juntets i juntetes cap al monte. I, bueno, ahí en ese camí mos quedem al monte i mengem també, bueno, i bebem Fanta. Sí. I... Fanta, sí. Pero igual en otra cosita cada Esta Coca-Cola es para el ron. Uso único y exclusivo para el ron. ¿Quiere Coca-Cola? Ron. Vale. I... Bueno, això no res, se fa la malea, se torna, se monta la barraca i per la vesprada se fa la vida de Sant Antoni. Ana, torna a la derecha. Claro, se representa la vida de Sant Antoni i després se fa un sainet. Ay, qué guay. Que és El increïble. Virgo de Vicenteta. ¿Es un sainet? I això, i és molt xulo, la veritat. I després, els dimonis que eixen a la vida de Sant Antoni, pues, com que ens transporten hasta la plaça que està a la barraca, i a la barraca pues, els dimonis s'enxufen tipo cohetes i i encenen la barraca. Mentre van per ahí la gent ahí. Increíble. Sí, i el de Sant Antoni és molt xulo. Jo Que vos guai. recomano que aneu, de veritat. Vale, ara anem a passar a un joc que vos tinc preparat sobre festes o tradicions, cosetes, Bueno, que... ja, empezamos. Bueno, és un joc, bàsicament, és un test, no? ¿Un test? És un test? Test, És tipo test. ¿Descuenta? no. ¿Tipo test? ¿Descuenta? Sí. Menos 0,33. la- Vale, no. vale. Una Pero, mala, profe. 3 malas es una buena. Efectivamente. Vale, jo vos, bueno, serà una pregunta, vos donaré opció A, B, C o D
i haureu de fer un consenso Consuelo. Farem un consenso. un consenso de quina creeu que és la correcta, ¿vale? Vale, yo no voy a mirar tu teléfono. Porque... Teléfono, Claro, no. la telefonía... Telefonía móvil. Xuleta. Vale, Vale. comencem. Esta és per mi. Buah, qué puta idea. És de Vilafranca. En honor a quin sant, Verge o Mare de Déu, se fan les festes de Vilafranca celebrades a agost. Hòstia! Ojo, és a agost. Vale? Això és important. La A. mare de Déu. Sant Alfons. Sant Alfons. B. Mare de Déu del Llosar. C. Verge de la Caritat. D. Sant Roc. Yo sé. Uh. Yo sé. Yo sé. O sea, yo sé... Yo solo sé sé que que no, no sé hombre. nada. Yo solo sé que no sé nada. No, que hi ha una que és la catedral o la església del Llosar. Sí. I sé que segur que hi ha una festa del Llosar. Però i si són les d'agost? Sí, jo crec que sí. Sí, però Perquè- les altres són Sant Antoni. És que jo diria que sí. No, Sant Antoni Esa- és com... crec com, que les com altres igual vale, són vale. Sant Roc perquè crec que n'hi ha una colla a Vilafranca o algo que és igual. No, Sant Roc. És que Sant Roc, No, Sant vale. Roc no, Sant Roc no és és la l'ermita on peña de la- on s'empara en la romeria de... de... Pues no és de Vale. Vilafranca, d'algun altre Jo diria poble que la del està. Llosar. Jo diria Llosar. O sea, Sant Roc és l'ermita hasta que vas a la romería y te pares ahí. Ja, no, sí, però me sona d'algun altre poble d'interior. A veure, o està fent el Puede lío, ser. o és la del Llosar que és la més òbvia. Vale, va, ràpid. La Opcions. de Llosar és la més obvia, sí. No sé, es que no me acuerdo. Llosar, ¿La ve? la del La Llosar. del Llosar, o sea, dieu la B. La de- Sí. Pues no, és Sant Roc. Me Me cago en cago en la la mare que vos va matricular, es que siempre me pasa igual. Bueno. Me cago en la mare que vos va a matricular. I Llosar no hi ha festes de Llosar? Festes del Llosar, però és a setembre. I se fa com una professor i això. Búpete, tío, sabía que era Sant Però no Roc. sabe res. Vale, següent pregunta. D'un mes, Casi, no casi. saps? Quan se fan les fogueres de Sant Joan? Home, Vale? Pues el día de San Joan. Ahora. això no. A. El 22 de juny. No. No. És el dia del cumpleaños. B. La nit del 23 de juny. C. La nit del 23 al 24 de juny. Quina És que diferència? Encara no ha acabat. I D. El 24 de juny. A veure, Les quina diferència hi ha entre la B i la C, exactament? Heu d'elegir una. Però és que quina diferència n'hi ha? Heu d'elegir Profe, una. són les mateixes. El enunciado està mal. Lo que vol dir, El enunciado està mal. lo que vol dir és que tècnicament, si al peu de la lletra, la nit acaba a les 12 i el 24 continuen estant les fogueres. Però les fogueres s'apaguen quan has de pilotar a l'aigua o si continuen enceses? Les fogueres també No se No hasta li que te pregunten isca de la preguntes, polla, va, això ha de pense. ser ràpid. La C, la de La C. la nit del 23 al 24. És correcta, però la B i la D també eren correctes. Vinga, profe, vinga, vinga. Vale, cada quants anys se celebra el sexeni a Morella? A. Por favor. A. 6. B. 17. C. 60. D. 600. Jo crec que 60. Sexeni. Les festes sexanals, que no sexanals, Sexanal. Sexanal. Bueno, 6. de Morella són Les festes sexuals. cada quants anys? 6 anys. 6 anys. Muy bien. Van ser fa Vale, poc, o sea, fa relativament acabem, poc, eh? en plan fa 2 anys, no? 2018. Canovas del ¿no? Castillo i no sé qui. 2000, No, sí, 18, 2018? Crec que sí. Bueno, no ho sé. Lola, no plores, reina. No puedo, en serio. Rubén. Vale. Següent. Assenyala la sentència falsa sobre el misteri d'Elx. La sentència falsa. The wrong sentence. The wrong sentence? A. El misteri d'Elx representa la mort, assumpció i coronació de la Mare de Déu. B. El misteri d'Elx se celebra a Elx. C. El misteri d'Elx es celebra en 2 jornades. D. El misteri d'Elx representa quan va morir la Mare de Déu a Elx. Home, pues amore, jo diria que la última, no? Perquè la Mare de Déu quan se va morir en Elche no estava. Molta casualitat. Efectivament. I va la última, no per això menys important. Bueno. Quan se celebren els moros i cristians a Alcoi? No digueu res, perquè heu d'escoltar molt bé les opcions, vale? I són dates molt concretes? A. No se celebren des de fa 5 anys. B. Abril.
C. Cerral. D. Juny. Cerrar. O sea, a A veure... ver, sí, l'any passat no se van fer, per el Covid. Però no sé, Claro, no. pero sí. Cinc no, No. cinc no, perquè a mi me Había dit sona... abril o juny? Abril o Ferral. juny. O Ferral. Jo Ferral té punts. Abril o juny, és que... Abril o Uai, juny. Yo como no tengo ni idea vas a decir A ver, no, que quedaba. anem a veure per el Covid, ¿vale? La idea del Covid. ¿Qué? És, si se va cancel·lar l'any passat, a veure, seria perquè el Covid ja estarem tancats, o sea, en plan... a tope. Exacte, abril i juny ja... Però juny igual no estarem tancats. jo Ja, crec, però no jo se crec, celebra festes. jo crec que és en juny perquè si hagués sigut en abril se li hagués donat molt de bombo a punt i me'n recordo que se li va donar molt de bombo a no s'han fet falles, no sé què, tal i qual. Ja, i Però això no se va comentar. No estan pegat amb Crec que no falles. estan tan pegat, Claro, no? això és veritat. Crec que no. I tu pensa com van vestits? Pensa com van vestits? Fa molta calor si van vestits així, no? En veritat. Bueno, eso es el problema. Però jo crec que sí que són en juny. No? Vaig a buscar-lo per comprovar que ho he ficat. Ja ni me'n recorde. Vale, profe, per favor. Jo... Està ja, és que que juny vaig me a pareix molt classe. raro. No Juny te me pareix sona. raro? Sí. Abril? És És que... que no és l'època de matar, saps? De matar. No és... Sí, la guerra se feia en estiu i en hivern. A A descansar. treballar. Como los romanos solo se pegaban en... cuando hacía calor. En hivern a casa ve Netflix. Sí, Claro. estava en plan, En chico... plan, mantita y peli. Claro. En Vale, planazo, Pues no sé, tío. Jo lo me que- pareix molt troll. Jo diria abril, però és que abril seria molt raro. No, igual sí que és abril. Mira, jo diria que és abril. Per què? Perquè falles quan són falles? En març. En març. I És en que abril... És que, clar, en abril aguas mil. Te pinta que tot... Ja, però... Jo diria abril, però si diu juny estarà bé. No ho igual. sé. Bueno, no Tu- estarà bé. Jo dic Cerral. Serà. Hòstia, cada un diu una cosa, pues cada un diu una cosa. Va, no, juny, va. Anem a juny. Te Dieu pareix? juny? Ara no serà juny. Era abril. Però és que ho estic comprovant, Era abril, ja veuràs. Era cerrar. Da igual, no me donen premio. Abril! Hòstia, no jodas. Sí. Quin dia? 22, 23 i 24. Quasi juny. Quasi juny. És més juny que abril, Vale, això. vale. Ja. Vale, passem a Pues- lo pues següent. serà- Vull que que agarreu els vostres contactes Contacto? i que envieu un missatge Missatge? a qui vulgueu. Però missatge? Missatge. De veu? Escrit? No, missatge escrit i li dieu prepara't perquè en 5 minuts te vaig a cridar. Bueno, Roser va a cridar a una persona i li va a preguntar quina és la teua festivitat o tradició preferida. Que me Vale. ponga de vergonyeta. Aixina que... pues imagina a mi, el que he de crear. A veure, crida. Procedemos a la llamamiento. Fica el tabel, Igual. arriba ahí al micro. ¿Sabe usted de dónde la llamamos? ¿Sabes de lo ¿Sabes que qué es lo quiero? que quiero? Vas a ver. Que me comes un huevo. No, sí, era. Hola, ¿Sabe usted qué es lo que quiero? ¿dinero? Oh, no, era la tarjeta del hormiguero. Que va. No, vale, a veure. Hola. ¿Tú ¿Qué? o yo? Qui vol Va, dir? tú Va, jo. tú eres que les presenta ahora. Hola, bueno, Hola. així tenim en tots vostès a Rodolfo. Bueno, un aplauso. Saluda, Rodolfo. Hola, hola. Muy bien, buenas. Rodolfo. Grande. Mos has de contar quina és la teua festa o tradició preferida i per què t'agraden. Vale. Vale. ¿Puedo responder en castellano? O- Claro, Vale, claro, sí, claro, sí, claro. sí, sí. Así no son Vale. castellanófobos. Vale, vale, menos En mal. ocasiones. Bueno, un poco sí, pero ahora no. Vale, vale. Lo tengo en Pero una cuenta. sesión. En tu no. Oh. Hombre,
Pues para mí, yo que soy de Castellón, pues para mí la Magdalena, hombre. Hombre, Ah, no. hombre. Muffin. Ah, no. Uy, ¿Se n'ha anat? Ah, no, ahí está. no, Vale. sigue aquí. Y contamos, ¿qué es lo que me está agradando de la Magdalena, Rodolfo? De Lambrusco. Uf, pues a ver, por ejemplo, me gusta mucho la primera noche, que es la noche de los DJs, que, Hostia, los DJs. que traen a un Los DJ y... 10 FM. 10 FM, Y ¿eh? encima es gratis, ¡buah! No, Eso no, es lo mejor. Molt bé. es eso? Molt bé, gente moltes borratxa. gràcies. Moltes gràcies per Gràcies. contestar-nos, ¿Estás Rodolfo. tallant? Parla. Moltes gràcies per contestar-nos, Rodolfo. Un besito. Gràcies per Un la teva besito, un participació. plaer, Saluda, adeu. saluda. Adeu. Adeu, Adeu. recuerdos, recuerdos. A ta Recuerdos. mare. Adeu. Adiós. Vale. Vale. Algú té el contacte... Jo tinc Ready? un contacte que igual no te sonen, saps qui és? Però vaig a ficar-te. Vale. A ver, pues ahora Miguel No, parles tu, que tu eres la directora del cridarà, programa. claro, pero cridarà... Dona el... Anem a cridar el contacte de Aquí no me Miguel. quería. Abre el altaveu. Muy bien. I puja el volumen, que igual no... Ai, no. Uy, esto suena el móvil teléfono. Es que podría entrar directamente así. Famoso. ¡Amelia! ¿Qué pase? ¿Sabe usted qué es lo que quiero? La tarjeta del hormiguero. Muy bien, gracias, mamá. Increíble. Bueno, entonces Mamá ustedes, dijo- esta es Amelia. Mamá. Mamá. ¿Qué? Mamá, ¿Qué quieres? me'ls pots contar quina és la teua festa o tradició preferida i per què? Així anar rapidet, Festa, tradició preferida? Pues no ho sé, ara mateix a rapidet no sé dir-te quina, però, home, Villafranca, evidentment, i el dia de la presentació és molt xulo. ¡Oh! I el dia de la Mare de Déu de Llosà, Molt encara bé. que no Setembre. puguem anar perquè no podem anar, perquè sempre sol caure en Quan es comença el Però col·le, el 8 no? de setembre, el dia de la Mare de Déu de Llosà, pues a mi sempre m'ha agradat molt, independentment de les creences religioses o no. Molt Però bé. sempre ha sigut molt... Vale? Vale, pues moltes gràcies, mamà. Gracias. Bueno, Amelia. ja me donareu la targeta. Ja te donaré la tarjeta Sí, del sí. hormiguero. Vale, Vale, bueno. adeu. Adeu. Besitos. Adeu. Recuerdos a la familia. Adeu. La familia eres tú. Vale, fiquem el telèfon en l'altaveu. Hola, ¿Sabe usted qué es lo que quiero? la tarjeta del hormiguero. ¡Muy bien! Dos de tres, Dos de tres. ¿Cuántos diners son? Son... Nada, Un trozo de meló, un trozo de meló. Muchos abrazos y muchas gracias, ¿vale? Muchos besos No me negros. interesa, gracias. No me interesa. Vale, Nacho. Saluda a l'afició. Pues saludem a l'afició del València, que estem tenint una temporada difícil, però Molt bé. eixirem endavant. Muy bien, Nacho. Endavant. Anem a veure. Anem a veure, Nacho. Mos podries contar quina és la teua festivitat o tradició preferida i per què? Justifica tu respuesta. Probablement Santa Quiteria i el traslado Santa Quiteria. ¿Puedes especificar qué es? Que no... Perquè Pues que és traslladen a molt Santa bonic Quiteria. i molt emocionant. Facilito. Hi ha molta Molt bé, pompa sí, ahí. és molt bonic. Hi ha molta pompa ahí. És molt emocionant. És serio, és Tu serio. veus i plores de l'atmosfera que hi ha. Home, Sí, sí. tot el poble acudint És que la nostra i portant moreneta és la flors. nostra moreneta. I Sí, el sí, sí, traslado totalment. vas en falda. Totalment, sí, ahí vas mudar, Sí, Com jo ahí. home! No pots no anar mudat a veure Santa Home, Quiteria. claro que home, per l'amor de Déu, a Santa Quiteria hi ha que guardar-li un respecte. Efectivament. Uno. Pues moltes gràcies, Nacho. Te volem. Gràcies per la teva participació. Besitos. Adéu. Adéu. Recuerdos a la família. Adéu. Igualment, adeu.
Ala. Vale, Chao. i L'últim contacte. el L'últim últim contacte. contacte. A veure si mos respon o què. Igual Estaria se jugant, molt eh? guapo, A este no se li ha No avisat. se l'ha avisat. Sí. Bueno, Ah, i- No se l'ha avisat, Anita, però sí se da l'ha igual, da avisat. igual. Hola, Hola. ¿Sabe usted qué es lo que quiero? ¿qué es lo que quiere? La tarjeta del hormiguero trastero. És que no sap qui som. Claro. Ai, claro. Claro. Bueno, hola trastero. Som Miguel, Lluna, Roser i Laura. Hola, Estem gravant Parlem de melons. Vale? bé, sí. Bé, Estàs en riguroso directo. Bueno. Sí. Sí. Així que anem a Ya preguntar-te. me poso nervioso. No, home, no. Anem a preguntar-te. Quina és la teua festivitat o tradició preferida? I per què? I explica-m'ho l'Aixina un poquet. Bueno, ahora que arriba maig, supose que Santa Quiteria. Hombre, bé, així molt bé. ens tirem a... Ja està. I de Santa Quiteria, La- què és el que més t'agrada? El pèl. en principi seria el xupinazo, nada más començar les festes, Buah, però el també és xupinazo, veritat que és tradició, pujar a la patrona a l'ermita. Oh, Claro que sí, romeria. és que la romeria... Tira molt. Això sí que se troba a faltar. Pues Pues sí, sí, pues sí. Sí que se troba a faltar. Sí. Que Pues trist. molt bé, trastero, moltes gràcies. De res, a vosaltres. No puc Ja puc vos- pensar. perquè Ja no t'enviarem puc el joc pensar. del programa. Ja t'enviarem el joc del programa. Adéu. Adéu, Recuerdos a la familia. Al trastero, no sé. Bé. Bravo, un aplauso a todos. Un aplauso pel winner. Perdona, es que no pude deixar de agarrar el Estàs muñequito. saturant, Els aplausos Totalment saturen. Ben, sí. Vale, anem a seguir. Anem a seguir. Ara vos portem una sorpresa. Ah, sí? Perquè tenim... Anem a deixar-vos així. Un vídeo... Promocional. No, promocionant. Oh. Un vídeo... O sea, és que hem tingut l'honor de rebre un vídeo de la que va ser dama de festes d'Almassora. Perdona? Que se diu Maria Moya. En tots vostès, Maria Moya, així. Tarà! Hola, jo soc Maria Moya Mingol i vaig ser dama d'Almassora l'any 2018. Tot va començar per un somni que tenia compartit amb el meu iaio Joaquín i que es va fer realitat l'any 2018. Per a mi, el meu poble ho és tot i des de ben xicoteta ja veia que la reina i les dames anaven pel poble i jo sempre li deia a la meva iaio, jo en el futur vull ser dama, i ell em va dir, o seràs i jo t'acompanyaré el meu braç. Doncs, primerament es proclamen la reina i les dames d'Almassora i es fa en un acte l'Ajuntament i ens donen aquesta placa, que no sé si es veu, que porta l'escut d'Almassora i fica Ajuntament d'Almassora a la dama senyorita Maria Moya Mingol de les festes d'Almassora 2018 i el dia que es va fer la cerimònia, el 23 de febrer de 2018. I aquest dia és màgic perquè realment saps que ja comença un somni que per a tu ho és tot i que va ser un any inolvidable per a tu. I sí que és veritat que a part d'aquest acte després es fa la presentació on ens donen la banda de dama de color roig i a partir d'ahir ja va tot encaminat a una sèrie d'actes com són el pregó, la romeria, els bous al carrer. Nosaltres als bous al carrer anem vestides de campero, que és com en camises, en pantalons, en botes camperes, molt típic. I la veritat és que és una setmana molt atxetreada, però es viu molt intensament i amb moltíssima il·lusió. La veritat és que m'ho vaig passar genial i sobretot me vaig donar compte de que la gent és molt devota a les festes del seu poble, inclús a la Verge, i que si no ho veus des del punt de vista de dama no pots veure tots aquests xicotets aspectes que antes no veies. Jo ara visc les festes d'una altra forma perquè sé com es viuen des de dins. Després de passar tot l'any de dama, sí que és veritat que te vas donar compte de que s'acaba. Sí que és veritat que fan molts actes tipus d'inauguracions, de festivals, i després, quan són les festes de la Madalena, de Borriana i tal, pues anem als pregons, a les ofrenes, i la veritat és que compartir aquests moments amb gent d'altres pobles és totalment màgic.
i quan tot acaba ens donen una caldereta perquè així en Almassora és típic que en les festes de Santa Quiteria, el dia de la festa major on es celebra el dia de la Verge, es fan 22 calderes amb arròs per a tot el poble que es reparteixen en cassoletes de fang i la història ve d'una tradició que va començar fa moltíssims anys que es feien aquestes calderes per a la gent pobra que no podia menjar. Es va decidir fer aquestes calderes per a repartir-lo a tota la població que no podia menjar. I sí que és veritat que s'ha quedat la tradició i me pareix una tradició molt bonica i la veritat que increïble. I bueno, ens van donar una caldereta, esta és xicoteta, així no fan en l'arròs, això és xicotet, en una placa que posa el mateix que la placa de la proclamació, però canvia la data, que és quan ens la van donar, que va ser el 19 de gener de 2019, ja quan estàvem acabant el nostre damat. I bueno, és un record molt bonico que tenim. I ja per a finalitzar, quan acabem el nostre damat, deixem la banda el dia de la presentació de les que són dames i reina de l'any següent, deixem la nostra banda i ja ens despedim de tot el poble. I sí que és veritat que te dona llàstima perquè ha sigut un any inolvidable, amb moments únics. Has fet moltíssimes amistats, sobretot vaig fer un vincle de germanes en les altres dames i la reina. Una amistat que me porta per a tota la vida, superbonica. I la veritat és que te dona llàstima perquè saps que ho deixes tot darrere, però que aquest record va estar durant tota la teua vida. I una vegada finalitzat, queden els records. Queda el pensar que has viscut un any que portes esperant durant tota la teua vida. Queden les fotos, els records, les amistats, els vincles, tot. I la veritat és que avui en dia encara no assimile que he sigut davant del meu poble perquè ho veig un somni, i encara ho veig un somni, i estem a 2021 i em pareix que ha sigut fa no res, i realment ja fa anys que vaig ser dama. I en resumen, jo penso que les tradicions dels pobles són essencials perquè són les arrels de cada poble i que mai es haurien de deixar darrere. Totes aquestes tradicions que junten al poble, que fan pinya, haurien de quedar-se sempre. I espero que us hagi agradat i ara no podem gaudir de les festes dels nostres pobles, però esperem que pront això tot passe i tornem a gaudir dels moments únics que ens regalen. Que bonico. Que bonico. Estic emocionada. Que bé parlar esta xica. Que bé parlar esta xica. Que bé parlar esta xica. Una experiència tan bonica. Ja s'està acabant això i per a despedir-nos anem a passar a la part de recomanacions, que ja vos vam dir l'altre dia que anaven a estar sempre a tots els programes al final, ¿vale? Així que es començarà, Miguel, que ens has de recomanar. Una recomendación de chef. No, en serio. Lola, calla. Animal friendly. Parla l'idea, Lola. Era broma. Vale. Pues yo recomendaría que la gent continuarà consumint... Que és així i que no vaig... No, consumir cultura valenciana, especialment la literatura valenciana. Vale, i una. Jo porto dos recomanacions. Ui, una és molt bonica. Una és els quadres en general, però ja que estàvem parlant de Santa Quiteria, pues és de l'Armita, que són els que més ven, perquè són els que més la gent li compra del meu avi. D'Enrique Agut Clausell. Enrique Agut Clausell, un aplauso. Per favor. I després tinc un llibre que és d'una dona que és d'Almassora, que la dona se diu Ana María Martí Navarro Escura. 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 Que no és monja, que no és capellà. Escura, que el plat no té, perquè escura. Claro. Que va ser Premi d'Investigació de Vila d'Almassora de 2007. No sé si se pot comprar, no sé com està la cosa, però jo tinc un. I se diu Les cançons que jo escoltava. Roser, què ens has de recomanar tu? Jo tinc una pedazo de recomendació, però no sé si se pot comparar perquè, a part d'aquest llibre és del 2011,
o sigui, fa 1000 anys, fa 10 1000 anys, anys, no. Fa 10 anys, fa 10 anys. anys. No, però... Crec que així en plan, és com, és de la revista, crec que és de la revista Parlem. Ai, pues això ho parlem de amb Lola. ell. I el llibre, pues, és este que és 50 anys de Reines i Dames d'Almassora. Buah. Molt bé, doncs jo vos recomane... Ara que estàvem parlant de cultura valenciana, no? Jo vos demanaria, per favor, que escoltareu, ja l'escoltareu si mos esteu veient, no m'és segur, però Pep Gemena, el Botifarra, per l'amor de Déu, ¿sabes? O sea, vamos a ver, si no ho escoltes, farina, de la flor de la farina, de la bromera del vi. Està saturant el micro. Vale. Bueno, i a part vos recomane rondalles valencianes d'Enric Valor. I, pues, m'he copiat de Roser, no vos ho vaig a negar. I he portat el programa de festes de les festes... El programa de festes de Vilafranca en honor a Sant Roc de 2010, que va ser quan jo vaig ser gama infantil. I això és tot. Bueno, No res. pues Ya estaría. hemos echado la Moltes mañana. gràcies per veure-mos i seguiu-nos en totes les nostres redes socials. Subscriviu-vos. Clica en la campanita. Dale like. Toca la campanita. Suscríbete, dale like. Nos veiem. I això. I mos veiem d'ací 2 setmanes. Ale. Adéu! Ciao. Besitos, familia. Recuerda la familia.